Nosaltres no vam detectar el TEA a la nostra filla. No teníem més fills per poder fer una comparació de si l'evolució estava sent la normal i era la nena més petita de la classe, amb la qual hi havia molta diferència d'uns nens a altres. Des de l'escola bressol ens van fer adonar que costava el contacte ocular, que no tenia interès pels altres nens, que tenia algunes conductes repetitives i ens van derivar cap al CEDIAP. Per això és tan important que els educadors, els terapeutes, els pediatres tinguin informació sobre el TEA per poder ajudar en aquesta detecció precoç, per poder orientar les famílies, per poder fer un millor diagnòstic i, per tant, un millor tractament i seguiment en el futur. I que aquests estaments es coordinin entre ells per poder treballar de forma conjunta. És important també que a la societat es normalitzi el concepte de l'autisme, es conegui i s'aportin els recursos necessaris perquè aquests infants puguin tenir una vida inclusiva. En el dia a dia seguim unes rutines molt estrictes. És la manera que la nostra filla pugui estructurar-se. Quan fem alguna cosa que surt d'aquesta rutina, l'anticipem amb el temps suficient perquè ella pugui assimilar-ho. Fem ús de les imatges per poder explicar què farem, amb qui ho farem, on anirem i així, en el moment en què ella es pugui perdre el fil, pugui desconnectar o pugui tenir una crisi, la puguem reconduir mitjançant aquestes imatges. A l'escola també funciona de la mateixa manera. Ella té unes imatges del dia a dia, cada dia ella va buscar el dia de la setmana en el que està i veu totes les activitats que farà aquell dia. És la seva manera de poder continuar amb aquestes rutines i poder seguir en el dia a dia. Quan nosaltres ens vam donar el diagnòstic, vam pensar que un conte era una manera senzilla per poder explicar què era el que li passava a la nostra filla al nostre entorn. Vaig anar a la biblioteca, vaig agafar una dotzena de contes, però no em vaig trobar cap que em servís per explicar com era el TEA de la meva filla, perquè és un trastorn molt ampli. Així que vaig decidir fer el meu propi conte amb imatges del dia a dia de la meva filla, amb quines eren les seves dificultats i com se la podia ajudar. Em va servir molt a nivell de la meva família, a nivell educatiu, a nivell de terapeutes, tothom li va agradar moltíssim i em van animar a publicar-lo. Aquí es va unir la Joana Bruna, que va ser educadora de la Beta P3 i que és il·lustradora, i va fer aquestes fotografies, les va transformar en dibuixos. L'editorial Bellaterra ens publicarà aquest conte a principis del 2019 i perquè no sigui un conte més que parla de l'autisme i perquè pugui ser una eina útil a les famílies, estem creant una aplicació per poder personalitzar aquest personatge central, que si és un nen, pèl-roig, amb els cabells de punta i que es diu Pol, doncs es pugui personalitzar aquest personatge i els textos de les diferents pàgines es puguin editar per explicar cada cas. Així pot ser una eina útil per tothom.